El Padre Àngel ha sigut l'encarregat de lliurar enguany els premis a les empreses solidàries que entrega el projecte Trèvol en reconeixement a aquells empresaris que aposten per la integració social de les persones amb discapacitat. Rapife, Valpla, L'Urbel i Penedès-Llurenya han estat les empreses guardonades en esta segona edició dels premis. Si cada qual ponemos nuestro granito de arena, pues supongo que contribuimos a hacer un mundo mejor. El Padre Àngel, fundador de Mensajeros de la Paz i conegut per les seues intervencions reivindicatives als mitjans de comunicació, ha arribat de Madrid amb el temps just per convertir-se en venedor d'honor de la tenda que té el projecte Trèvol al carrer Martínez Valls d'Ontinyent. Després, ha mantingut un animat col·loqui amb els usuaris del Trèvol, on ha posat de relleu el valor i la dignitat que tenen totes les persones. Había muchos familiares y muchos empresarios en que les veía que cuando recogían el premio lloraban. Eso significa que estamos vivos, que estamos ricos, que no estamos enfermos la sociedad. Hay que contagiar a la gente, hay que contagiar a más empresarios y hoy tenían que venir a vaciar esta tienda a comprar porque los regalos que tiene esta tienda están hechos con manos, yo no digo con sangre, pero con lágrimas y con sonrisas, sí. El promotor de la Església 24 Hores ha rebut l'estima de la gent que ha assistit a l'acte i que li ha reconegut el seu treball pels més desafavorits i la tasca humanitària que realitza la seva entitat Mensajeros de la Paz.